També hem convidat al programa la presidenta del grup municipal de Junts per Catalunya, Elsa Artadi. Molt bona nit, gràcies per venir. Bona nit, moltíssimes gràcies a vosaltres. Ara parlàvem de les platges i no sé si tu, quan vas veure les imatges d'aquest cap de setmana, no sé si es va preocupar o no de veure aquest aforament o aquesta aglomeració litoral barceloní. Crec que ens va passar una mica igual que a partir del 2 de maig, no? També les fotografies, al ser bidimensionals, a vegades generen un efecte que sembla que tothom estigui enganxat quan en realitat hi ha més distància, i és una mica el mateix que ens va passar quan es va començar a recuperar el fet de fer activitat física a la ciutat. Per tant, entenem que hi hagin aquestes restriccions, crec que tots hem de conviure amb això perquè l'alternativa clarament és pitjor, és tornar a un confinament molt més dur. Per tant, sí que van ser molt comentades, sobretot dissabte, i veurem ara com es gestionen el que fins ara mai havíem hagut de fer, que és comptar la gent que va a la platja. Li sembla bé que per Sant Joan les platges estiguin tancades? Nosaltres entenem que no és la millor opció de cara a la ciutadania que està acostumada a viure al Sant Joan, no? Amb el foc, és una nit molt especial al Mediterrani, però entenem que és molt difícil, sobretot de nit, comptar la gent, gestionar bé la proximitat, i per tant són restriccions que preferiríem que no haguessin de ser, que preferiríem viure al Sant Joan com qualsevol dels altres anys, però certament avui encara estem en fase 2, ara si tot va bé, i esperem que sí, dijous, divendres entraríem en fase 3 i seguim estant en aquesta zona, no?, de molta precaució, d'intentar de fer les coses molt ben fetes, i per tant, ens agrada que s'hagi de fer? No, entenem que s'hagi de fer absolutament. Justament ara vostè parlava de que dijous, si el Ministeri de Sanitat ho aprova, Barcelona passarà en fase 3. S'ha gestionat bé tot això? Perquè l'alcaldessa es va queixar la setmana passada de per què no s'havia dit abans i es deixava molts dies de marge de cara a la mobilitat de Sant Joan, no?, que fos el més esglaonada possible. Hi ha hagut desacord aquí entre la Conselleria, entre la Generalitat, entre l'Ajuntament? Sorprèn, perquè precisament la imposició de les dues setmanes mínima a cada fase és una imposició de Madrid, és una imposició als seus companys a Madrid, de Socialistes i Comuns Podemos. Es va establir, no?, que pel tema del període d'incubació que té el coronavirus, doncs que hi haguessin aquests períodes de dues setmanes. Ara què ens passava a Barcelona? Que just ens coincidia amb el dilluns 22 que podia haver provocat, no?, el gran efecte sortida de la història de Barcelona i de l'àrea metropolitana, amb molta mobilitat, amb molts problemes, i aleshores s'ha considerat que avançar-ho dos o tres dies, no?, i pogués punxar aquesta operació sortida amb més tranquil·litat, crec que de cara també a la circulació, a la seguretat, a les carreteres, crec que és molt millor. Però jo repeteixo, qui va marcar això de dues setmanes a cada fase va ser Pedro Sánchez i Pablo Iglesias. Creu que s'ha gestionat bé tant la pandèmia com la desescalada per part del govern municipal? Crec que hi ha hagut massa propaganda i massa poca informació. De fet, ja crec que, i això sembla que ho compartim tota la ciutadania, no?, aquesta sensació que a vegades no saps a quina fase estàs, què pots fer, què no pots fer, per què és important la mascareta, elements, no?, que encara generen, doncs, a vegades desconcert o inclús polèmica, o la importància de nou de recordar el rentar les mans, el gel, les distàncies, i per tant creiem que s'hauria d'haver aprofitat més els espais que tenim en els mitjans de comunicació des de les institucions, en els mitjans privats també, doncs per fer molta més campanya informativa. Quins recursos té l'Ajuntament per a les persones que ho estan passant malament? No només les que ja venien de persones vulnerables, però hi ha hagut una entrada molt gran, mai vista, de famílies que mai havien fet servir serveis socials, que no saben on anar, no saben on adreçar-se. Campanyes de comerç, de promoció del comerç de la ciutat de Barcelona. Caçà de la Selva ha fet una campanya de promoció del comerç de la ciutat i a Barcelona no s'ha fet cap. Ara sembla que d'aquí una setmana se'n farà. I per tant, es podia haver aprofitat molt més la capacitat que té l'Ajuntament de Barcelona. I en canvi, ens hem quedat amb Barcelona té molt poder. Bueno, fantàstic, però en el dia a dia de la ciutadania... No li agradava a vostè aquesta campanya publicitària? No és que no m'agradés estèticament o no és que no m'agradés el discurs, és que em sembla que és llançar recursos públics quan més els necessites precisament per informar. Nosaltres no hem estat en contra de que es faci despesa de comunicació, al contrari, creiem que era una part molt important anar acompanyant a la ciutadania en un moment de molta incertesa i de certa angoixa per tot el drama que estàvem vivint. Com s'imagina vostè l'estiu a la ciutat?
Hi haurà seran turistes? Hi haurà menys turistes? Segur que n'hi haurà, perquè de fet hem estat veient els primers avions que arribaven a les illes, no? Ara s'obriran les fronteres el dia 21, si no vaig errades, gairebé tota Europa, excepte Portugal, i per tant hi haurà turisme internacional, hi haurà turisme domèstic, hi haurà turisme de l'estat espanyol, i per tant moviment n'hi haurà. De fet, el moviment ja el comencem a notar, no?, en certes àrees de la ciutat. Però no serà la mateixa quantitat que hem vist en els darrers anys i que en algun moment també es feia, doncs, a feixuc. Això és el que li anava a preguntar. No sé si vostè ha estat de les barcelonines que ha gaudit amb aquesta ciutat insòlita, no?, i més buida del que és habitual. A veure, jo crec que moments molt especials que hem tingut, no? Jo aquí soc regidora escrita a Ciutat Vella, no?, i aleshores hi havia moments, sobretot durant les primeres setmanes, que anaves a la Rambla, miraves amunt i avall i no hi havia ningú, però absolutament a ningú. I era un moment com molt especial, que és evident que no és un moment sostenible, que li manca la vida, que té un impacte... Clar, però potser això vol dir que ens hem de replantejar el turisme? Que ens hem de replantejar el turisme, em sembla que fa molts anys que ho diem, sí, i que sí, hi però, estem clar. A favor i que s'ha treballat. Una cosa és replantejar-te el turisme i l'altra cosa és dir, doncs ara decideixo que el 14% del PIB de la ciutat no m'interessa. Home, jo crec que ni una cosa ni l'altra, perquè la mateixa Ciutat Vella, que té un component molt fort al sector turístic, per coses bones i coses dolentes, però també per molta generació de llocs de treball, estem veient unes imatges de cues, a repartiment d'àpats, a repartiment de cistelles, que no les havien vist mai, centenars i centenars de persones cada dia. Per tant, que s'ha de replantejar el turisme, això és evident que sí, fa temps que s'està fent. Vol dir que n'hi ha d'haver-hi menys? Que n'hi ha d'haver-hi menys, que s'ha d'apostar més per la despesa que per la quantitat, que s'ha de fer política turística, que és el que no s'ha fet en els darrers 4 i 5 anys, perquè com que s'estava en contra, doncs es demonitzava i es deixava la política de promoció turística en mans del privat, i en mans del privat allò no saps com acabarà, i en alguns casos ha acabat amb un turisme de borratxera, turisme de comiats de solter, turisme de drogues, i hi ha hagut de tot. De tot, però turisme n'hi haurà, igual que hi ha molta gent de Barcelona que li agrada viatjar a fora i ningú pensarà que això és dolent, l'intercanvi cultural, social és molt bo, però s'ha de regular i s'ha de fer ben fet. S'ha de replantejar algunes de les mesures com el pla d'allotjaments turístics o algunes de les mesures que s'havien imposat per limitar i per acotar el turisme? Bé, nosaltres vam ser els primers amb els apartaments turístics de limitar el creixement i jo crec que això va estar ben fet. Després s'ha seguit limitant, s'han de limitar altres coses com té a veure amb la circulació d'autobusos o on aparquen, donar-los facilitat, el tema de la mobilitat, la gestió de cues. Nosaltres amb el tema dels hotels, el que per exemple ens sembla que és un contrasentit, és impedir que hi hagi reformes en els hotels perquè precisament tu has d'apostar per un turisme divers però també un turisme de qualitat i oferir bons productes. Redirigir cap a un turisme cultural. Però s'han de relaxar ara molt més aquestes mesures que estaven funcionant a la ciutat tenint en compte aquest nou escenari? És que el problema que tenim ara no és de problema d'oferta turística, el problema que tenim ara és de demanda de turisme de la ciutat de Barcelona. I aquí el que s'ha de treballar doncs, són sobretot mesures de seguretat, la reputació de l'estat espanyol, i això ens afecta molt a la ciutat de Barcelona en la gestió de la crisi, és bastant deficient, no, per decisions pròpies o per mala sort o el que sigui, però tu, quan tu mires el rànquing dels països com estan afectats, Espanya està al cap de baix de tot. Aleshores, això té un efecte reputacional sobre la seguretat que té Barcelona o no. Per tant, aquest és un flanc que s'ha de treballar molt, que des de l'Ajuntament, des del Turisme a Barcelona, s'ha de fer molta feina, evidentment, de la mà del sector, aprovant protocols, aprovant segells, col·laborant a nivell internacional. I després, i em consta que el sector, durant el temps aquest que ha hagut d'estar tancat, ha fet molta feina, doncs pensar en l'experiència, en com fem que gasti més la persona que ve, que tingui una bona experiència i, per tant, també que repercuteixi en la seva àrea d'influència, doncs, com una gran destinació. Parlem del pressupost. Justament aquesta tarda l'Ajuntament, el Govern Municipal, ha explicat que inicia els tràmits de modificació pressupostària per crear un fons Covid municipal de 90 milions d'euros per combatre els efectes de la pandèmia. Aquests diners surten 22 milions que no tenien encara una assignació i 68 milions que no s'han gastat per l'aturada del confinament. Li sembla una bona mesura? Junts per Catalunya hi votarà a favor? Ens sembla que és una mesura parcial, és a dir,
és evident, i nosaltres ho hem defensat a tot arreu, que s'han d'aprofitar ara tots els recursos i que la maquinària de les institucions, Ajuntament, Generalitat, Estat, ha d'estar al màxim activada, sobretot per reactivar l'activitat econòmica i que allò que va ser temporal doncs no esdevingui permanent, com estem veient en alguns negocis. Ara el veiem bastant poc ambiciós, és a dir, què estem fent? Agafar els romanents de tresoreria, agafar el fons de contingència i agafar els diners que no s'han gastat en obres perquè han estat aturades. Val. Això ens sembla bé, és evident, i que s'han de redireccionar cap a serveis socials allà on calgui i cap a doncs, mesures del comerç, el turisme, l'activitat econòmica, la rehabilitació, etc. Però hem arribat fins aquí, és a dir, portem 3 mesos des del confinament, no s'ha donat cap instrucció de dir bé, a l'Ajuntament de Barcelona, que té un endeutament molt baix, que té una capacitat financera molt bona, que té capacitat per fer coses, se'ns ha dit... Ja ho treballarem de cara al 2021 i nosaltres... Per tant, li sembla poc aquesta quantitat de diners. Ens sembla que es podria haver fet molt més, perquè tenim una caiguda de recursos de més de 300 milions d'euros, no? Per l'aturada de l'activitat i algunes mesures que s'han pres per reactivar, però això es podria haver estimulat molt més l'economia, fer polítiques molt més expansives, i això ens hem trobat... que des de Barcelona no s'ha liderat les demandes del món local i que des de Madrid el govern de Pedro Sánchez i de Pablo Iglesias està totalment passiu i està abonat amb unes tesis del ministre Montoro de la seva època que estan més passades i el Montoro segueix decidint el que passa avui dia gestionant una crisi que hauríem de tenir unes eines que no tenim i que no té cap racionalitat. Per tant, hi votaran en contra? No, jo no he dit que nosaltres votarem en contra. És a dir, això és una part d'una eina. Aquesta eina s'ha de desbloquejar i això al final s'acabarà aprovant amb més entusiasme o menys d'entusiasme. Però això s'acabarà aprovant perquè... Clar, és difícil, ho deia avui el primer tinent d'alcalde, Jaume Colluani, és difícil que algun grup voti en contra d'un fons públic. Nosaltres estem a favor que hi hagi aquest fons. Si precisament el que venim reclamant és que sigui més gran, que no ens conformem només amb allò, anem més enllà, liderem des de la ciutat les reclamacions, exigim... Però això l'alcaldessa ho ha fet, no? Collboni, ha demanat que es desencalli, que els ajuntaments... Ha enviat una carta a Pedro Sánchez, que són els seus companys de Madrid a Barcelona, i ara s'envien una missiva a través dels mitjans de comunicació. Home, això molt de lideratge del segle XXI, no em sembla. Es podia repetir la fotografia del primer pressupost, aquella fotografia a quatre... de tots els partits que van donar, o fins i tot es podria ampliar? Crec que és una situació molt diferent, perquè això que planteges es podria haver fet en un sentit com han fet molts ajuntaments, ha fet Reus, però també ha fet Sabadell, no només ajuntaments de Junts per Catalunya, de dir, escolteu-nos, tenim una crisi social i econòmica molt greu, aquest és el nostre programa, i amb comerç farem això, amb turisme farem això, amb activitat econòmica, amb rehabilitació, amb serveis socials, etc etc. Aquest és el nostre plan per sortir-nos. I volem una fotografia o un acord, no només amb els partits, sinó també amb els sectors socials, amb les entitats que representen l'activitat econòmica, de com hem d'afrontar això. Això és exactament el que no ha fet l'Ajuntament de Barcelona. L'única cosa que porten a aprovació dimecres a la comissió, aprovació inicial, és moure diners d'una caixa que no tenia assignació a una altra caixa que diu, escolta'm, doncs ara destinarem 30 milions a economia, 35 a serveis socials, 10 a cultura, etc etc. Però això no és el detall. El detall l'estem lluitant, si em permets l'expressió, cada dia, a cada comissió, a cada ple, a cada reunió, perquè des de l'inici, i això ho ens sembla xocant, des de l'inici no hi ha hagut un pla de dir aquest és el pla de l'Ajuntament de Barcelona i després ja ens discutirem i potser no ens agrada tot i potser per trobar un consens entre tots els grups s'ha de canviar això o això altre. Això no hi és. I no hi ha negociacions? És a dir, perquè l'altre dia Ernest Maragall deia que estaven negociant i fins i tot va posar algunes línies vermelles, que eren les que no hi hagués retallades. Estem negociant tots, però estem negociant les propostes de l'oposició. Cap proposta a l'Ajuntament. I fins i tot aquelles que ja s'han aprovat i que després han anunciat en roda de premsa, com és el cas de les terrasses, aquesta és una proposta de l'oposició. La primera versió que va fer el govern municipal és que no pateixin, que no pagaran tant impost, perquè si volen podran renunciar a taules a la terrassa. Els hem dit no. No volem que renunciïn a taules a la terrassa, la gent voldrà estar a la terrassa, anem cap a l'estiu, el que hem d'anar és que tinguin més taules, que paguin menys i que es vagi reactivant i puguin mantenir aquests llocs de treball. Per tant, ha sigut una situació
bastant paradoxal de que totes les propostes han vingut de l'oposició. Nosaltres hem portat desenes de propostes, que a més les hem penjat, les hem fet públiques, les entitats les han fet públiques, i si us hi fixeu, en el marc d'aquest pacte per Barcelona, que hi ha penjat 70 documents, el nostre el primer, que ja el vam, que vam demanar que es fes això, no n'hi ha cap de l'Ajuntament. Tot i així, les negociacions del pressupost, del nou pressupost, estan ben encarades? És a dir, vostès s'imaginen donant suport? És més fàcil el consens ara amb aquest nou context? Estem negociant partida a partida, que no va directament, no va relacionat tant amb el decret aquest. El decret aquest el que et permet és tenir una eina que et diu aquests diners que tenies bloquejats ja no els teniu. I de fet, hem de vigilar perquè hi ha una part d'aquest decret, dels 90 milions, que és fictici, perquè aquí es tenen en compte els 161 milions del romanent de tresoreria, que hi comptem que els tindrem, però que després de 3 mesos el senyor Pedro Sánchez encara no s'ha mogut i encara no ha donat llum verda a que realment tinguem els 161 milions i que els tinguem tots per aquest any. Per tant, és una eina, però no són les mesures concretes. Al final, el que li importa en el botiguer o a la persona que està fent cua a serveis socials és quines polítiques es faran, no si entre els polítics hem decidit moure diners d'una caixa a una altra. Li sembla bé el que parlàvem ara també amb Eloi Badia, que reiniciï les sancions pels cotxes contaminants de la zona de baixes emissions? Bé, ell ha posat algunes dates, no? Agost, setembre... Ell ha posat algunes dates i ha obviat la part que és la que s'està discutint. És a dir, ell ha parlat, ell semblava que deia, no? Bé, això ja estava, quedaven 14 dies i ara ja està. Això és cert per una part dels vehicles, i és cert que aquesta part dels vehicles ja estaven, ja havien fet la transició, perquè certament quedaven 2 setmanes, però hi ha tota una part, que és el vehicle professional, que se'ls havia donat una moratòria. Se'ls havia donat una moratòria perquè tenen, tenen unes amortitzacions llargues, perquè molts perquè són pimes, no? Exacte, exacte. I perquè també s'adaptés al sistema, perquè el sistema ara mateix no permet diferenciar entre vehicles que tenen contaminacions molt diferents en alguns casos. Per tant, ens vam donar aquest any per treballar-ho junts. Al cap de 3 mesos arriba la crisi, molts es veuen afectats, els que porten alimentari no, però la resta sí. Aleshores, el que s'està treballant a nivell de les diferents administracions és com fem aquest procés. Què passa el 31 de desembre, que se'ls acabava la moratòria, s'allarga, no s'allarga, aquí, com podem seguir adaptant? I la feina que s'està fent és sobretot en la part del sector professional. I és aquí on encara no s'ha fet l'anunci, té a veure amb això. Però li semblaria bé, en tot cas, que es comenci a multar a partir d'agost, a partir de setembre, tal com estava previst? El que hem de fer ara és... De fet, estava previst l'abril. Estava previst per l'abril, i el que hem de fer ara és doncs conjurar 2 objectius que no han de ser contraris, que és la sostenibilitat i sobretot la qualitat de l'aire, que també ha sigut una de les coses que hem gaudit aquests dies. Amb l'activitat econòmica no podem ofegar les famílies, els haurem d'ajudar més, sobretot autònoms, pimes, transportistes, i aquesta feina s'haurà de fer amb més esforç que si no haguéssim passat la pandèmia. Què s'ha de fer amb l'estàtua de Colom? Jo, la veritat, el que crec és que errem si el debat el centrem en una estàtua, si el debat el centrem en una persona, i crec que el que s'ha de fer és una revisió a fons de com expliquem la colonització maldita o ben dita, no ho sé, però la colonització d'Amèrica, el segur maldit descobriment del continent americà, en el que s'explica la unió de dos mundos, lo que nos une es más que lo que nos separa, quan en realitat no s'explica el genocidi que va haver-hi, les barbaritats que va haver-hi, i em sembla molt més important que a través de les classes d'història, a través també de la cultura... I de posar algun cartell, per exemple, al monument, avui l'alcaldessa ho deia, no? Explicar d'alguna manera, posar un context però explícitament és que per en mi, aquest monument. És que si tu fas bé l'educació, no cal contextualitzar. És una mica com, no?, el debat o la polèmica que va haver-hi amb allò que el vent s'endugué. Si s'ha de contextualitzar, no t'ha... O sigui, és que l'escola t'hauria d'ajudar a contextualitzar aquestes coses, i una pel·lícula que està feta en un context, en una època, tu l'has de poder contextualitzar, ser crític, i que a més et sorprengui i que t'ofengui les coses que estan passant. Això és el que has de fer, però no li has de donar mastegat a la gent. I amb l'estàtua de Colom passa el mateix. Hi ha tota una part de la història que afecta a l'estat espanyol, que afecta sobretot a Castella, que afecta la colonització d'Amèrica, que no està ben explicada. I això sí que és urgent que es faci. Però, per tant, l'estàtua la deixem, eh? És que el problema no és l'estàtua. El problema és que fem veure, amb una actitud romàntica,
el que no va ser precisament romàntic i el que va ser un genocidi. Justament avui fa un any, tant vostè com jo estàvem a l'Ajuntament, vostè prenent possessió com a regidora, en tot cas jo explicant-ho, fa un any d'aquell ple d'investidura, un ple, podríem dir, estrany, no? Aquí en Forn, sí, un moment molt emotiu, el públic, etcètera. Ha complert les expectatives, això de ser de regidora de Barcelona, jo i vostè es queda, passi el que passi, encara que hi hagin eleccions, encara que la convidessin a anar a alguna llista? Jo em quedo, de fet jo soc diputada, per tant tècnicament estic també en una altra llista i combino, no, la política nacional amb la política municipal i m'agrada molt poder fer-ho així, però jo em sembla que ho vaig dir en campanya, ho he dit ara que fa un any, no? Gairebé cada dia des de fa un any se m'ha preguntat. Sí, se m'ha preguntat bastant, sí, per això li torno a preguntar, que no hi hagi cap canvi d'opinió. No hi ha cap canvi d'opinió, estic molt bé on estic, estic molt contenta. I sí, ara m'he emocionat una mica ara quan recordaves de fa un any, perquè certament estàvem asseguts de costat amb en Joaquim Forn, era el dia que ell tornava a l'Ajuntament i que malauradament després el Tribunal Suprem el va impedir amb aquesta sentència injusta. És veritat, i gràcies per venir a Bàsics i anirem parlant, doncs.